La meteorologia no els ho anava a posar fàcil, ni els pilots ni els centenars d'espectadors que es dispersaven davant la costa de Sant Lluís per contemplar un dels espectacles aeris més impressionants, les acrobàcies dels 9 avions de precisió de les Forces Armades del Regne Unit. La lluvia está, puede echar un poco por harto, pero no creemos, no sé, esperemos que esté bien. Les primeres formacions dels avions coneguts com a fletxes vermelles s'han deixat veure a la 1:30, amb puntualitat britànica, sota un núvol de tempesta que acabava de descarregar l'illa, però que al final ha servit com a taló gris sobre el qual els pilots han pogut executar les seves conegudes maniobres. S'han volat i han hecho colores. Crec que és una manera d'estrenyar els llaços entre Menorca i la Gran Bretanya. Hi ha molts pocs llocs al món on ells volin i provoca molta emoció veure com aquesta gent arrisca la seva vida. La coreografia mil·limètrica ha hagut de ser interrompuda uns minuts per respectar l'aterratge a l'aeroport d'una avioneta medicalitzada en servei d'urgència, però tot d'una els colors de la bandera britànica han tornat a travessar el cel menorquí. És la quarta vegada que els Red Arrows visiten l'illa.